la resiliència. Aquest concepte és el que ens ocuparà en el programa d'avui. La resiliència, que fins i tot costa dir-ho. La vida ens porta cops, la vida ens porta entrebancs, i de la capacitat que tinguem les persones o no d'en sortir-nos, de tornar a pujar, doncs gaudirem d'una vida més tranquil·la, més feliç, d'una millor vida. Nosaltres, com a pares i mares, ens hem de preocupar de treballar el concepte, però de buscar les estratègies perquè els nostres fills siguin ferms, siguin forts. Com ho fem? Parlem-ne, doncs, en el programa d'avui. Som-hi! Doncs gràcies per acompanyar-nos. Ja veig que us agrada el tema de la resiliència, que ja us he dit que és una mica difícil de dir. I per parlar d'això, avui hem convidat el senyor Jordi Graner. Ell és assessor de l'Ajuntament de Barcelona en temes de família, infància, usos del temps i discapacitats. Jordi, benvingut. Moltes gràcies. La resiliència. Una paraula lletja. Paraula lletja, difícil de dir, i entenc que no és tan difícil d'entendre què vol dir això. No, no és tan difícil, si te l'explico. És una paraula nova i per això sobta ara. La resiliència bàsicament és la capacitat d'una persona per afrontar una adversitat i sortir-se'n. És tan simple com això. Per exemple, una persona que ha patit una violació, un infant que ha patit abusos sexuals, etc., una persona que ha patit la mort d'una persona pròxima, doncs això és un cop, una adversitat, i seria aquella persona que venç aquesta adversitat. El que passa que els pares, les mares, les famílies, en definitiva, crec que entenen més que això forma part del caràcter que no pas que sigui una cosa educable. Sí, és una pregunta adequada. No és preguntar què hi posa més la persona, es neix ja així o un es fa. La resiliència és una cosa que es pot educar, perquè tothom pot ser resilient. Això s'ha de dir clar i de manera rotunda. Tothom pot ser resilient. El problema estriba, i la dificultat, en com començar aquest procés, com iniciar aquest procés, com un esdevé resilient. Doncs, com ho comencem? Ara em diràs de ben petits. A veure, podríem dir que menys 9 mesos fins 3-6, segons els experts, és un període que és crucial. És a dir, el bon tracte en aquestes edats és primordial per assentar una bona infància. Però, de totes maneres, el que sí sabem és que encara queden bones jugades per fer. És a dir, malgrat en aquest període la gent pot patir cops duríssims, sempre hi ha la capacitat, i això és al·lucinant per l'ésser humà, de poder fer bones jugades a posterior. Jo entenc que, clar, parlem com eduquem els nostres fills amb aquest concepte, amb aquest valor. Anem a suposar que la mort dels avis, que suposo que deu ser un primer pas, en el cas dels fills, el primer que deuen viure és que els avis se'n van. Això diríem que ho hem de tractar amb total transparència, naturalitat, hem de parlar amb ells d'aquestes situacions. Totalment. Vivim d'esquenes a la mort i aleshores incorporar aquest concepte és bo. Amb tota naturalitat, amb tota quotidianitat, incorporar qualsevol mort d'una persona pròxima, poder-ne parlar, és a dir, que la pròpia família en pugui fer unió, és bo. La veritat és que la vida et va posant cada vegada més traves. Vull dir que de petits és més fàcil i quan més grans se van fent és més complicat. I jo crec que sí que els tenim que ensenyar que si han caigut per lo que sigui, es tenen que tornar a aixecar. Al nen li vam dir que el pare el tenien que operar i el que tenia. Jo penso que el Javier no es va donar massa compte de la gravetat, perquè era més petit, però la Carmen sí. Des del primer moment va preguntar, se li va explicar tot, el que podia passar, el que no, i va estar molt neguitosa. La veritat, molt neguitosa, no estava concentrada, i a cada moment em trucava, i com està el papa i què saps, perquè va ser molt llarg, i la veritat és que jo crec que això per ella ha sigut una experiència dintre de lo dolent positiva, perquè l'ha superat molt bé, i és el que deia Javi, que no sé, la trobem com més madura i tot. Jo penso que és millor afrontar-ho,
perquè, a veure, tenen una edat que sempre et diuen, bueno, és que ja no soy una niña, no? I jo penso que els hi va bé que li comentis i li diguis la veritat, perquè si després passa qualsevol cosa, una malaltia, un amor, jo què sé, qualsevol problema d'ara que tenim, nosaltres tenim un negoci propi, i la veritat, com està anant amb aquesta crisi? Doncs malament, ella ho sap perfectament, que ara no es pot fer això perquè no tenim diners per fer-ho, i vull dir, nosaltres li comentem tot, No dejarlo nada en el tintero y que no quede en la ignorancia, que sepa la verdad. A veces dejas que expresamente se choque hacia algo, pero para enseguida recogerla, explicárselo. I llavors hi ha una altra cosa que també ho sents a dir pel carrer, no? I és amb l'actual joventut d'avui dia, amb els adolescents, això que es diu de, com que ho tenen tot tan fàcil, la primera vegada que tenen algun ensurt, algun fracàs, sigui les notes, sigui que els ha deixat la parella, s'enfonsen, segurament perquè no han estat educats amb És un dels perills de la sobreprotecció. Nosaltres en diem crear aquests nens bombolla. Són nens que et prenen el mando de la tele, per entendre-ho d'alguna manera. Són aquells nens, aquells infants que se'ls ha donat tot. I creem una bombolla. El dia que es trenca aquesta bombolla per qualsevol cosa, el que descobreixen és un món que dius, no m'has preparat per això. Això s'explica certa violència d'infants contra els seus progenitors que diuen, els acusen de dir, no m'has preparat per la vida moderna, vull dir, no és bo tanta sobreprotecció. Clar, llavors hi ha temes que potser són més, no sé, col·laterals, ara m'ho diràs tu, que seria com participar d'activitats, anem a dir, socials, de solidaritat, on també hi hagi, on els nostres fills puguin veure que el món no és tan senzill i el món no és el seu entorn, sinó que hi ha d'altres situacions també més complicades. Digue'm què hem de fer amb això. És una de les coses que és interessant, fer activitats extrafamiliars, per dir-ho d'alguna manera, fins i tot d'implicació, de cooperació, de solidaritat, és important. És a dir, fer tasques comunes, tota la unitat familiar, és molt important, Perquè, entre altres coses, allò que fa és establir el vincle, la relació. La relació és una de les coses més importants que avui en dia tenim. La unitat familiar no deixa de ser vincles familiars. És a dir, per tant, tot el que serveixi per enfortir els vincles és bo. Pensem que avui en dia una de les coses que tenim a la nostra societat és precisament que tenim els vincles relacionals de tot tipus molt afeblits, Parlem una mica més del tema biològic, és a dir, de la component hereditària. Realment deu haver-hi un pes específic d'això, no? Perquè tots coneixem persones que se sobreposen ràpidament i d'altres que no. Independentment de que, i tu ho estàs defensant molt, la idea de que ho podem educar i ho podem treballar. Però, home, sí que ha d'haver-hi un cert pes genètic en tota aquesta situació? Ho diré utilitzant una metàfora que és preciosa. La vida ens dona cartes per jugar. Estan marcades, és veritat, estan marcades. Com les juguis, depèn de tu. És com el projecte de vida, viure, és una cursa, en la qual sí que és veritat que ens tenim marcats d'on sortim, però on arribem depèn de nosaltres. Per tant, sí que hi ha improntes genètiques, després s'afegeixen psicològiques, sociològiques, però precisament el que ens diu la resiliència és que l'ésser humà és lliure i que, per tant, no estem determinats, sinó que podem escollir quin és el nostre camí de vida. Ho veig molt difícil, la veritat. Ho veig difícil a nivell personal i ho veig difícil d'educar, de transmetre. Jo crec que, a veure, jo crec que és més de caràcter, però crec que també, a veure, es pot, si no educar, ajudar a superar les proves, no? Aquestes de, doncs, no sé, suspendre exàmens o, no sé, la pèrdua d'alguna persona de propera. O enfadar-te amb un amic, a mi em sembla que va molt amb el caràcter, jo crec que és així, però a mi em sembla que se'ls ha d'explicar que davant d'un problema hi ha una part positiva que la trobaràs quan surtis del problema. No podem permetre's no ser optimistes.
Ara, jo quan intento preguntar-me per què faig el que faig o com ho faig amb els nens, a mi em sembla que ho soc molt més, per exemple, amb els petits, i a mesura que es van fent grans i crec que han de tenir més enteniment, els hi procuro pintar les coses una mica menys de forma... Exacte. Dir, doncs, el que els hi passa a la vida, doncs, que no és tot flors i violes. Dintre del que podem, o sigui, no pot ser tant com participar, perquè jo has intentat dir, doncs, bueno, podrien anar a Càritas a donar un cop de mà o alguna cosa, però no es pot. Potser en una ciutat més gran, amb més gent i tal, sí, aquí és un poble petit, molta gent es coneix, tampoc. És qüestió que els nens vegin qui va i no va a Càritas. Però a mi sí que m'agradaria que tinguessin una mica d'implicació amb la societat i que vegin que no tot és tan meravellós, no tot és tan maco. Però, si més no, els intentem explicar, no? De dir, bueno, és que jo em vull comprar una PSP. A veure, una PSP o el que sigui, és igual. Què val? Val tants euros. Tu saps que amb això hi ha molta gent que ha de treballar, no un mes, no, tota la vida, com aquell qui diu. A casa sempre estem... I aquesta temporada, al Famílies i Escola, també a la ràdio. Ens podeu seguir a través de les emissores de la xarxa. A la teva ràdio local. Com actuem, com suportem els mals moments. Val, Jordi, doncs ja hem donat una capa de pintura, anem a dir, teòrica, no? Però baixem una mica al territori, a la pràctica. Què poden fer aquests pares i mares que ens estan veient per realment treballar aquest concepte de la resiliència, que l'anirem dient molt sovint perquè quedi impregnat. No ho sé, tu tens un fill de 12 anys i et ve amb 6 suspesos a casa i et ve destrossat, i et ve plorant i et ve dient que és un fracassat. Què fem? No donar resposta al cervell reptilià, primera. La primera cosa que et ve a això a la ment és retallat a la paret com un dibuix animat. Per tant, no donar aquesta resposta reptiliana. Hi ha una pregunta preciosa. En què no t'he ajudat? En què no t'he ajudat? En què no t'he ajudat jo? Perquè estem parlant... Però això no és també hi ha una component de culpabilitat del pare? De responsabilitat. És un exercici de responsabilitat. En lloc de buscar culpables precisament, el que ha estat és a dir, en què no t'he ajudat jo? Això li hem de dir al nen. I jo, aquest cas, no ho he fet expressament, però el meu fill petit m'ha portat 6 suspensos a casa i vaig fer aquesta pregunta. En què no t'he ajudat jo? I la resposta quina va ser? Va aprovar les 6 assignatures. I ara però està la resposta en a la aquell universitat. moment del teu fill quina va ser? Sorpresa. Sorpresa. És a dir, jo ja esperava ser retratat a la paret i no vaig anar-hi. És la de víctima, no? Jo ja m'espero que vingui un clatallot i no ve el clatallot. En què no t'he ajudat jo? Això amb un nen de 12 anys que pots parlar, i un nen de 3 anys que el veus, que surt de l'escola, surt dels seus amics, i el veus que el seu estat d'ànim està enfonsat, anava a dir deprimit, però com l'aixeques? Clar, amb 3 anys no pots dir segons quines coses. Sí, però hi ha un element que no hem dit fins ara, i potser és la clau de tot plegat, i ara la gent es sorprendrà, perquè dirà, no estem parlant de la resiliència, que no conec aquest concepte, però m'estàs dient ara una cosa simple i molt propera, estimar. L'estima, vull dir, la clau de tota la resiliència es tracta d'estimar els nostres fills, de mostrar-li tot l'afecte possible, tot l'afecte possible. I per tant, com que t'estimo, i això és molt important, et poso límits, perquè no tot és possible, no volem aquells nens bombones, jo et poso límits, és a dir, no tot ho pots fer. I a mesura que es va fent gran, el vaig fent participant en l'elaboració d'aquests límits. Em fas ballar el cap, em fas ballar el cap perquè em fas pensar en situacions personals, val? Les situacions personals són les que són interessants de la resiliència, perquè ens mostren precisament què fa diferent. I tu has dit abans que una persona davant d'una adversitat s'enfonsi i altra en surti, que és la persona resilient. I suposo que això també, els nostres fills han de veure que els seus pares també són persones fermes i fortes davant dels problemes de... És vital. Hem de recuperar el mentor. Nosaltres, la paraula lleig, si em permeteu, per així es coneix una mica vocabulari, és el tutor de resiliència, però realment és una persona que sigui l'exemple. És molt important, no hi ha millor manera d'educar que ser un exemple de. Si tu vols transmetre al teu fill algun valor, alguna manera, alguna capacitat, alguna actitud, alguna manera de fer, és molt important que ho vegi reflectida en tu. Jo recordo un dia que al meu fill li vaig dir, fes aquesta cosa, i em va dir, no, et gires i dius, per què no ho fas? Diu, perquè com que sóc un inútil,
En una conversa anterior n'hi havia dit que era un inútil. Aleshores, un inútil no sap fer res. Hem de vigilar. Una cosa molt pràctica, vigilem amb les paraules. El vocabulari deu ser molt important, no? Buda ho deia, paraules amables poden construir mons al·lucinants. Paraules terribles, desgraciades, poden enfonsar una persona. Conscient o inconscient. Conscient o inconscient. Aquest és un dels missatges centrals. Una dosis d'autonomia o d'independència, una mica d'ajuda, sempre està allà. I és diferent d'una adversitat. Una adversitat, aleshores, ja estem parlant d'una altra cosa. El vocabulari, comunicació, parlem molt d'això. Parlem d'activitats. Quines activitats, no sé, un cap de setmana, no? Què podem fer el diumenge al dematí per potenciar amb els nostres fills això? Quines activitats se'ns acudeixen, se t'acudeixen? La primera i bàsica és fer coses conjuntament. I així s'obres un ventall de possibilitats increïble, però és allò de dir, anem a fer coses conjuntament. Qualsevol tipus de coses, qualsevol tipus de coses. A la natura en bicicleta. Anar a la natura en bicicleta, però fer les coses conjuntament i en el qual cadascú pugui dir i decidir i participar, coparticipar, decidir de les coses que fer. O sigui, la situació me l'imagino, anem tota la família en bicicleta per un camí i un nen cau al terra i li dius, va, aixeca't que no passa res, que la vida és molt dura. És això, treballar a la residència? Home, la veritat, sí, són petits reptes, petites dificultats és allò de dir, aixeca't que no costa res i no passa res. A mi la frase aquesta, la vida és molt dura, sí que la vida... Es diu molt, Sí que es diu molt. O els que són d'una certa edat que vivim en aquest vall de llàgrimes que es deien al credo, no? És bo també que els infants, a mesura que vagin creixent, vagin sapiguent que no tot, tornem a lo mateix, a la bombolla, no tot és aquest món de roses, és a dir, hi haurà dificultats, hi haurà reptes. Clar, perquè... El que és important és saber, hi ha una frase que a mi m'encanta molt, que ho diuen molts personatges, que és que allò humà és caure moltes vegades. Vull dir, cops en tindrem moltíssims a la vida. No som déus, som humans. Per tant, cops en tindrem molt. Allò important, que ens diu la resiliència, és saber aixecar-te. Tantes vegades com caiguis... Sí, l'ave féminis és una bona metàfora de la resiliència. És a dir, aquella persona que s'enfonsa i torna a ser rescatat. De fet, resiliència... De les cendres. Exacte, de les cendres. Mira, nosaltres no ho treballem, ho vivim. Ho vivim des de la naturalitat, des del primer moment i des del primer dia. Llavors, quan uns fills viuen la seva situació familiar amb la quotidianitat com la que ho estem vivint nosaltres, en principi ells de problemes no en tenen. L'altra cosa és que no vivim aïllats a casa nostra, vivim en societat, no? I en algun moment s'han pogut trobar en algun comentari o en algun... Tens dos mares, no pot ser. Viure-ho i donar-hi paraules, sempre, no? O sigui, no deixar-los amb ells, que ells hagin de descobrir què és el que passa i com se'n poden sortir de les situacions, i de la mateixa manera que davant d'una pregunta me'n recordo també, una senyora a l'autobús, no? I tu li expliques a aquella senyora, no la menysprees, perquè aquella senyora no sap que existeixin famílies de lesbianes. Doncs tu a aquella senyora li expliques i tens els teus nens allà que ho estan sentint, que tu amablement estàs donant paraules en aquella relació de dues mares. I ells això ho van incorporant i ho van aprenent, i jo penso que se n'acaben sentint com orgullosos. Creiem que és molt important amb els fills poder-los donar eines que els permetin viure la seva realitat en el sentit que siguin, amb problemes amb els estudis o problemes amb amics o problemes per tenir dos mares o per tenir un color de pell diferent. Han de tenir eines que expliquin aquelles diferències i, evidentment, sempre intentant buscar la part positiva i la part que tu et permeti sentir-te'n bé, sentir-te'n orgullosa, sentir-te'n que allò funciona i, sobretot, que notin que hi ha aquest recolzament per part de la família. L'altra cosa és que després ells amb nosaltres parlen de tot, no, però segurament els grans, com a bons adolescents, ens en devem enterar de la missa a la meitat, no? Però com a mínim nosaltres estem tranquil·les perquè sabem que les eines, si volen, les tenen per parlar amb nosaltres i tenen prou relacions i prou xarxa d'amics i de familiars nostres com per poder parlar del que els pugui passar en qualsevol moment, no? Tu, Jordi, que t'hi dediques molt a aquest tema de la resiliència, ho vaig dir perquè així va quedar. Suposo que deus conèixer algun cas que ens pugui demostrar moltíssim
aquesta situació que estem defensant durant el programa d'avui. Som molt educadors i il·lustradors. Per exemple, el cas de Nip Vujicic, una persona que va néixer sense les 4 extremitats, només té 2 petits ditets amb una de les, podem dir-ne, cames, i aleshores és la primera persona discapacitada, diversitat funcional s'ha de dir, que va anar a l'escola normalitzada. I aleshores... Que això és una decisió dels seus pares. Correcte, és una decisió dels seus pares, i precisament és una persona que arriba a la universitat, té estudis, ara es dedica a donar conferències. Recomano a la gent que busqui Nip Vujicic i ho miri a internet, perquè a més hi ha un documental que es diu El cercle de la papallona, el circ de la papallona, que és preciós per entendre la resiliència, i els encantarà. Per veure-ho, tota la família conjuntament. Clar, més que res perquè aquests pares, en el cas d'aquest noi, podien haver decidit tenir-lo a casa tancant, no treure l'efectivitats, no apuntar-lo a una escola ordinària, i per tant l'actitud dels pares... Com si fos un monstre, allò és a dir, amagat, el tenim reclòs a casa. És una aposta de la família, per això diem que la família també pot ser resilient. I el missatge és molt senzill, tornem a missatges senzills, abans parlàvem de l'estima, ara és el que van transmetre és tu m'importes, creiem en tu. És tan senzill com això, és que no estem parlant de gans patums a vegades. Perquè, clar, el que jo entenc és que en casos d'algunes activitats traumàtiques, algunes situacions traumàtiques, és molt important estar fort i estar ferm, no? Però deixa'm que et digui que, si més no, el que hauríem de tenir sempre, com a pares, de cara als nostres fills, és una actitud positiva i d'optimisme davant d'absolutament tot. Sí, optimisme i positiu, però compte. Totalment certa, totalment d'acord, però compta amb aquest optimisme o amb aquesta il·lusió o amb aquesta esperança, que no es tracta d'aquest optimisme adulcorat que ara ens estan sovintejant al nostre voltant. És a dir, no n'hi ha prou en desitjar una cosa perquè això es produeixi. Necessites... Has de fer, no? Has de treballar, has de buscar... Exacte. Somia. Quan caus, somia que te'n sortiràs, però fes-ho. Si no passes, és a dir, del sofà estant, de la cadira estant com estem nosaltres, no aconseguirem revertir un cop d'aquests. Molt bé. Mira, nosaltres aquí en aquest programa fem una cosa, i és que de les coses que parlem, entre tu i jo que hem estat una estona parlant, després fem com un resum i això ho tenim en forma de conclusió, que ara mateix les passem. Mira-te-les. La resiliència és la capacitat d'una persona de passar per una situació difícil i sortir-ne enfortit. Té, com tot, una part genètica, però es pot educar des de ben petits. El bon tracte en aquestes primeres edats és fonamental per transmetre resiliència als fills i la clau és sempre l'estima, demostrar als nostres fills que els estimem profundament. L'estima inclou un ús correcte del llenguatge. Provem de parlar als nostres fills amb un llenguatge positiu, no feridor. La mort dels avis pot ser, en molts casos, una primera situació autènticament difícil per a molts infants. Cal tractar-la amb naturalitat i ajudar els nostres fills a afrontar-la. En general, sempre educarem millor la resiliència si som capaços d'explicar les adversitats als fills i sabem fer-ho amb tranquil·litat i sinceritat. La sobreprotecció no ajuda els nostres fills a ser resilients. Cuidar, donar afecte i estima no és sinònim de sobreprotegir. La participació dels fills en activitats socials i de solidaritat té una relació directa amb la seva capacitat de ser resilients, perquè sovint els ajuda a trobar un sentit a la vida. També hi ajuda a fer activitats que reforcin els vincles familiars. Provem de fer coses junts, tota la família. Donar paraules als fills perquè expliquin els problemes que tenen, ajudar a definir-los i a entendre'ls és fonamental perquè sàpiguen superar-los. Davant d'un problema hi ha sempre una part positiva que només es veu quan se surt del problema. Ensenyem als nostres fills a veure-la. Què t'han semblat les conclusions? Xules, oi? Home, és que és això el que hem dit. Val, doncs encara et demanaré un petit esforç abans d'acomiadar el programa, i és que els hi diguis als nostres famílies, als nostres pares i mares, 3 conceptes, 3 inputs, 3 epígrafs molt lluminosos de cara a poder treballar aquest tema de la resiliència. Sí, estimar, cooperar i compartir. Estimar, cooperar i compartir. Tan senzill com això. Jordi, gràcies per haver vingut. Un plaer. Gràcies per haver estat aquí amb nosaltres i dins d'aquestes coses tan maques. És un plaer. Doncs molt bé. Doncs estimar, cooperar i compartir. Pares, recordeu que aquest és l'eslògan final del nostre programa d'avui. Ens veiem la setmana que ve, si voleu vosaltres, al Famílies i Escoles. Que vagi bé.